Alba, moltes gràcies i bona tarda. Estalviar energia en el temps que corre és important a moltíssimes llars, però si a més li donem aquest plus de la importància que té a nivell mediambiental, doncs fem aquest combo del que volem parlar avui amb el Raül Rodríguez, que és director de la Federació de Gremis d'Instal·ladors de Catalunya. Raül, molt bona tarda. Bona tarda. Darrerament, de fet, és un dels motius pels quals avui et tenim aquí al programa, se n'ha parlat molt d'una instrucció per part d'Europa que faria que s'acabés amb el gas a les cases i això resultaria l'eliminació de les calderes. Què hi ha de cert i què hi ha de mite o de rumor sobre tot plegat? Perquè això no vol dir ni molt menys que el 2026, com alguns deien, acabaria el gas a qualsevol llar catalana. Bueno, bon començament. Primer de tot, gràcies per convidar-nos. Gràcies a tu. De fet, tot això ve d'una directiva europea. Per què? Perquè Europa, el 2050, vol ser neutra en emissions d'efecte hivernacle, en emissions de CO2, i per tant s'han de fer avanços importants per eliminar tot aquell combustible que al final acaba emetent aquest tipus de partícules a l'atmosfera. Llavors, el que parla és de com s'ha de reduir aquest ús d'aquest combustible per arribar a aquest objectiu de neutralitat al 2050. I sí que parla de les calderes de gas, però el que fa referència també és que aquelles calderes que estiguin preparades per treballar amb gasos renovables, aquestes calderes no estaran en absolut prohibides. Clar, però de quin percentatge parlem? No deuen ser ni molt menys la majoria. Totes les calderes ara mateix que tenen la tecnologia que es diuen de condensació estan preparades per treballar amb un 100% de gas renovable, que és el biometà, o amb un 20% d'hidrogen. Per tant, actualment tenim la tecnologia preparada per poder utilitzar aquest combustible renovable. Per tant, el que és important és no menystenir la tecnologia, sinó el que hem d'intentar fer el possible per canviar el combustible que nosaltres utilitzem. Així d'entrada, hem de dir que de moment la gent no s'ha de canviar cap caldera perquè canviar. L'altra cosa és quan parlem d'instal·lacions noves. A veure, en el tema del canvi sí que és cert que nosaltres hem de tenir una mica de consciència sobre el que tenim a casa nostra. De fet, són usuals i estem darrerament, malauradament, acostumats a veure i sentir notícies sobre accidents que han provocat instal·lacions. No fa gaire va cremar un edifici sencer a València com a conseqüència d'un problema amb una instal·lació elèctrica i, per tant, hem de ser conscients del que tenim a casa. Del que tenim a casa, del que pot provocar un accident amb aquestes instal·lacions i del consum energètic que tenim a la nostra llar. Per tant, si nosaltres tenim tecnologies poc eficients, a nivell de calderes poden ser calderes atmosfèriques, d'aquestes que es veu la flama, calderes estanques, que tenen una eficiència molt, molt baixa, doncs intentar canviar per tecnologies més eficients. Ara mateix que estem amb el tema de la sequera, també s'ha de vetllar per la instal·lació de l'aigua, que no hi hagi pèrdues importants de l'aigua, en el tema de la climatització el mateix, amb el tema dels tancaments més del mateix, no són més eficients. Està bé tenir aquest pensament que cada cop que se'ns trenqui el que tenim actualment, doncs ja tenim aquesta obligació d'anar cap a tecnologia més moderna, però que ningú actualment està obligat ni serà sancionat com en alguna notícia així una mica de publicitat enganyosa que va arribar a alguna casa, que no està prohibit. En absolut. En absolut. Hi ha dades com, per exemple, que a Catalunya hi ha un parc d'habitatges de 4 milions i el 46% són poc eficients energèticament. És la meitat, pràcticament. Sí, i a més, hi ha estudis que diuen que el 50% dels propietaris de Catalunya tenen en els propers 5 anys la intenció de fer reformes importants en els seus domicilis. És a dir, tenim un parc d'habitatges que és poc eficient des del punt de vista energètic, tenim una clara intenció de reforma per part dels usuaris, el que no es pot donar el missatge és que les calderes de gas estan prohibides. Òbviament, el que hem d'intentar i procurar sempre és d'agafar les tecnologies més eficients. I tecnologies com la bomba de calor i l'aerotèrmia és la més eficient que hi ha per intentar reduir el consum energètic en calefacció i climatització, que el que fa és que representa aproximadament el 47% del consum energètic de la llar. Per tant, hem d'anar a les tecnologies més eficients, però és que hi haurà llars en les quals aquesta tecnologia no tingui cabuda, i amb aquestes persones no els hi podem donar el missatge de que canviar la seva tecnologia o la seva caldera poc eficient per una caldera de condensació no és possible, quan sí que és possible, no hi hauria cap problema. Quan parlem de gas natural, sabem que és un bé
finit. Això vol dir que hem d'anar cap a altres energies. De quines energies parlarem en un futur no gaire llunyà? Bueno, a veure, tenim el gas renovable. El gas renovable, perquè ens entenguem què és. O sigui, el gas natural prové de jaciments fòssils i de reserves aïllades que es troben sota el subsol, però està identificat com un gas no renovable que prové de combustibles fòssils. És a dir, que el seu balanç no és neutre en emissions de CO2. Però després tenim el gas renovable, que el gas renovable prové de la descomposició de matèria orgànica, doncs a través d'una reacció anaeròbica es desprèn el que és el biogàs i a través d'un procés que es diu upgrade, que és de purificació, s'obté el biometà i aquest biometà s'injecta directament a la xarxa. Però uf, complicat. Bueno, el biometà, perquè ens entenguem, és el que ve de la descomposició orgànica de residus, que, per exemple, a Catalunya hi ha una oportunitat increïble amb tot el tema dels purins, dels residus, però fins i tot de les depuradores d'aigua. Les depuradores d'aigua... Això no contamina? No contamina, és neutre en emissions de CO2. Però ja no només això, tenim l'energia del sol. És a dir, tenim l'energia solar fotovoltaica, tenim l'energia solar tèrmica. La solar fotovoltaica, per exemple, hibrida a la perfecció amb sistemes d'aerotèrmia, perquè conserves i tens una inèrcia tèrmica, és a dir, l'autoconsum, són coses que... Però entens, no?, que la gent vagi una mica perduda? Sí. No perquè són conceptes que ens costen molts cops assimilar, sinó perquè quan, per exemple, parlem d'ajuts, amb l'energia solar que comentaves ara, hi ha hagut anades i vingudes constants sobre les subvencions a la producció individual o de casa, casolana, del que és l'energia solar. De fet, és una arma de doble fil, les subvencions. Les subvencions el que van produir va ser una aturada molt, molt bèstia amb la implementació d'aquestes instal·lacions d'autoconsum fotovoltaic. Quan es van començar a obrir aquestes subvencions, va haver-hi una acumulació d'instal·lacions que van començar a engegar-se a través de l'aplicació d'aquestes subvencions. Les subvencions és una arma de doble fil. El consumidor final, l'usuari, el ciutadà, no s'ha d'esperar al tema de les subvencions per prendre una decisió o per interessar-se sobre les tecnologies que pot utilitzar a casa seva. Tenim les oficines de transició energètica comarcals, que estan actives, que poden tenir informació, però sobretot tenim un conjunt d'empreses instal·ladores que estan formades per implantar tot aquest tipus de tecnologia, perquè no oblidem que qui ha de fer possible la transició energètica, per això hi ha aquesta manca d'informació encara, perquè estem en un procés de transició, doncs l'empresa instal·ladora és la que fa possible la implantació d'aquestes energies renovables i per això és important, de la mateixa manera que tenim un metge de referència, tenir una empresa instal·ladora habilitada de referència per tenir aquesta informació i si pot estar gremiada, millor que millor. Posat aquí la falca. L'aerotèrmia, per cert, què és dintre de tot aquest ventall de possibilitats? L'aerotèrmia és un sistema que s'utilitza per produir calefacció, refrigeració i aigua calenta sanitària. Tenim pràcticament tot a casa. Tenim pràcticament tot a casa, exacte. Llavors, té un circuit tancat que utilitza... Bàsicament, perquè ens entenguem, és un sistema que intercanvia el calor o l'energia tèrmica que té l'aire exterior per utilitzar-lo cap a casa nostra. I aquest cicle es pot invertir per produir refrigeració, és a dir, per produir calefacció agafa la calor de l'aire exterior i l'utilitza per casa nostra i per produir refrigeració el que fa és treure la calor de casa nostra per produir el que seria l'aire fred. Bàsicament, en resum, és això. Té uns grans avantatges l'aerotèrmia perquè té uns rendiments espectaculars, té uns rendiments de que per cada quilowatt-hora que es consumeix d'energia en genera de 2 a 6 quilowatts tèrmics en funció de quina sigui la temperatura exterior. Però té unes barreres també l'aerotèrmia i hem de ser conscients que no podem comprar un Ferrari per anar per la muntanya perquè el destrossarem. Doncs de la mateixa manera, cada llar, cada usuari necessita una instal·lació adequada a les seves necessitats i a les seves possibilitats. Per cert, fa estona que aquí al darrere teu surt la classificació energètica A, B, tal, fins a la G. El que em pregunto és per què es continua fabricant producte electrodomèstics amb classificació energètica
F o G, quan a nosaltres, els usuaris, els compradors, se'ns demana responsabilitat a l'hora de la despesa energètica. Bueno, al final el mercat és lliure, no? I el que hem de... És lliure, però ja sabem que està el canvi climàtic, hi ha accions per lluitar-hi, per cert, avui en parlarem sobre aquesta qüestió. Bueno, el tema és que el que hem de tenir és consciència. Consciència sobre el canvi climàtic, consciència sobre la nostra petjada ecològica, no? Llavors, ja no és només un tema d'estalvi econòmic, que el que comentem dels electrodomèstics també és una qüestió d'estalvi econòmic, sinó que també és una qüestió de consciència. Consciència sobre la utilització de l'aigua, que també és un recurs escàs. Es parla molt d'energia, però no parlem... Ara sí que es parla més d'aigua pel tema de la sequera, però hem de tenir consciència de que són recursos finits, i per tant hem de ser conseqüents amb la utilització d'aquests recursos. Llavors, vaig amb el tema dels electrodomèstics. Un electrodomèstic que té una alta eficiència energètica redueix el consum energètic en un 50% respecte a un electrodomèstic que no el té. Per tant, per un tema d'inversió i per un tema d'eficiència energètica, no té cap sentit que anem a electrodomèstics amb una classificació energètica, doncs, F, no? Potser el que estaria bé és que estiguessin obligats a tots ja directament a fer-ho, fabricar amb una classificació energètica A. Raül, moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres, al Fetamida, per aclarir-nos aquests dubtes que ens genera l'energia, com hem dit, no només a nivell de la butxaca, sinó també a nivell mediambiental, que és molt important. Gràcies a vosaltres. Un plaer, fins la propera. Un plaer.